Sant Vicenç dels Horts i Sant Cugat, i arreu del país en general. Tenim molts nens que tenen com a llengua familiar una llengua que no és ni el català ni el castellà. Alguns d'ells, per exemple, és el xinès. Per nosaltres és l'urdú, que és la mateixa llengua que el hindi, Pakistan, Índia. Per nosaltres és l'àrab. Tenim uns 1.500 milions de parlants de llengua xinesa, no només els que viuen a la República Popular de la Xina, sinó totes les comunitats xineses escampades per Àsia. 1.450 milions de persones que parlen hindi. Centenars de milions de persones que parlen àrab. Són economies, l'economia xinesa i l'economia índia estaran totes dues entre les 3 economies més fortes del món durant tot el segle XXI. Els nois que tenim a casa nostra, els nois i noies que tenim a casa nostra, que parlen xinès com a llengua materna, que parlen hindi com a llengua materna, que parlen àrab com a llengua materna, són una oportunitat colossal de futur. Ens ajudaran a captar inversions, ens ajudaran a exportar, ens ajudaran a treure turistes. Són una oportunitat per tots els joves de la seva mateixa generació que tenen com a llengua familiar el català o el castellà i que no tenen la sort, a més, de saber parlar xinès o hindi o àrab o no sé quantes coses més. El país està ple de potencialitats i també d'amenaces terribles. Dependrà com ens plantegem el futur i com el gestionem que aquestes oportunitats es concretin i que siguem un país de futur, o que aquestes amenaces es concretin i que de futur ens en quedi molt poc. I això també es fa des d'altres àmbits, segur, però també es fa des dels ajuntaments, gestionant aquesta diversitat de les escoles, posant-la en valor. Hi ha vegades que, quan ens enfrontem a aquesta realitat diversa, ho considerem una dificultat. I, sens dubte, planteja dificultats, només faltaria. I tant que en planteja. Però també planteja oportunitats extraordinàries, extraordinàries. I avui intentava, jo sovint fracasso, i aquest matí segurament també ho he fet, intentava convèncer-los que, són els 3 nois que hi havia, que tots 3 vinculats a la penya blaugrana de Sant Vicenç dels Horts, jugadors de futbol, 16 anys. I deia, teniu l'oportunitat en el vostre equip, cada un dels vostres equips, i teniu uns quants companys que parlen àrab. Intenteu aprendre alguna cosa. Visqueu com una oportunitat perquè tindreu més possibilitats de futur si sabeu més coses que si en sabeu menys. I hi ha algunes d'aquestes coses que les podeu aprendre sense cap esforç, jugant, fent esport, amb els vostres companys de classe. Per tant, els ajuntaments també han de servir, no només els ajuntaments, però els ajuntaments també han de servir per demostrar i per explicar a la gent que allò que a vegades considerem com una dificultat és també una gran oportunitat. I això, tots vosaltres teniu oportunitat d'ajudar-hi una mica. I la Mireia i molta altra gent d'ajudar 2 o 3 o 4 miques. I ho haureu de fer cada dia. Aquests són els vostres reptes de futur, també. Molts d'altres, però aquests també. Jo, perquè el respectable públic ho sàpigui, quan abans d'entrar a l'Oriol he dit parlarem de coses de ciutat, tu ves, jo plantejo temes, tu ves darrere meu, em dius sí, no et preocupis, que jo m'ho faré així. I per tant, jo ara m'he de buscar la vida, però ho faré. Ho faré bàsicament perquè abans deia que, i això era com veníem al nostre projecte i com els explicàvem, dèiem que nosaltres teníem respostes i teníem propostes, no? I clar, i on són aquestes respostes, aquestes propostes? És que a Sant Cugat estem convençuts que els santcugatencs i les santcugatenques estem contents a la nostra ciutat. És que tenim una ciutat molt maca, als peus de Collserola, amb un monestir fantàstic, amb una història que l'Oriol, no cal que l'expliquis ara, que l'Oriol segur que la sap, no? Però hi ha moltes coses que no ens acaben d'agradar. Jo que dèiem, aquest model de ciutat que s'ha esgotat en alguns aspectes. L'Oriol deia, i és veritat, que hem tingut un creixement brutal, un creixement basat en el creixement urbanístic.
I això ha fet que la ciutat, el dibuix de la ciutat, a vegades hi ha una sèrie de veïns i veïnes que són santcugatencs però que consideren que tenen un greuge comparatiu respecte, per exemple, als veïns que viuen al centre, als veïns que viuen als districtes, no? I nosaltres sempre diem el mateix, la gent de Mirasol, de la Floresta, de les Planes, també són santcugatencs. I després nosaltres aquí tenim una EMD, la EMD de Valloreix, que és la EMD més gran de Catalunya, que també volen tenir el seu protagonisme. Històricament, la relació entre Sant Cugat i la EMD no ha acabat de ser bona. I per tant, nosaltres també volem, en aquest sentit, donar suport. I ens passen altres coses. No sé, ara us posaré exemples que jo crec que a tots us sonarà perquè a alguns us afectarà d'una manera o bé d'una altra. El comerç. Nosaltres tenim un model de país que defensem el comerç de proximitat, no, Oriol? El comerç com a element de cohesió social o com a motor econòmic. Ara hi ha un projecte aquí al costat de Cerdanyola, això l'Helena ho sap, l'Helena Solà de Cerdanyola, un projecte que tots els comerciants estan amoïnats, i no només a Sant Cugat, sinó a la comarca, això també ho sap l'Ares, a Rubí també pot afectar tota la comarca. Nosaltres volem més contundència en la defensa del comerç de proximitat. Aquest és un tema que jo crec que ens ha de preocupar tota la ciutadania. O després tenim altres temes que nosaltres, com a santcugatencs, patim un greuge comparatiu. No sé si algú de vosaltres avui ha vingut amb ferrocarrils, quan habitualment no ve. Nosaltres som considerats la zona 2. Hi ha ciutats que són zona 1 i estan molt més allunyades de Barcelona. Nosaltres, això Esquerra ho hem posat sempre a l'agenda política, perquè resulta que aquí teníem un alcalde que defensava això mentre era alcalde de Sant Cugat, però quan se'n va anar de conseller, des de la plaça Sant Jaume se'n va oblidar. I nosaltres això ho volem reivindicar. O, per exemple, tenim prioritats molt evidents. És que no hi ha recursos econòmics, doncs prioritzem els que tenim. I nosaltres estem compromesos amb l'educació pública, o no? I tenim un institut a Leonardo que fa anys que demana que se'l traslladi en una ubicació més digna, en unes instal·lacions més dignes. Doncs no hi ha manera. Això és tota una promesa electoral del govern que tenim ara i no hi ha manera que es canviï a l'Institut Leonardo d'Ubicació. Per tant, diguéssim que tenim molta feina a fer i per això us deia abans que nosaltres, la gent d'Esquerra, teníem respostes i propostes. Jo us poso